En el día de hoy, cautivo y desarmado el Ejército Rojo, han alcanzado las tropas nacionales sus últimos objetivos militares. La guerra ha terminado. Burgos, 1 de abril de 1939, año de la victoria. El generalísimo Franco. Sí, la guerra va acabar, però no per a tots. Els anys posteriors a la victòria franquista representen un dels episodis més tràgics de la nostra història recent. Milers de republicans foren condemnats a l'exili, altres a la presó i altres directament acabaren el seu periple vital davant d'un mur d'afusellament. Avui dediquem un espai de memòria. Parlem de música i repressió, per recordar el tràngol que van haver de passar els músics que poblaren les presons del franquisme. Per aquesta raó ens acompanya l'estudiant de periodisme de la Universitat Jaume I de Castelló, l'UTZI, que ja és professional, Sergi Moyano. Benvingut de nou, Sergi. Ben trobada, Amàlia. Gràcies per la invitació. T'has treballat un guió exquisit per a parlar de la guerra civil i la dictadura, que és un dels períodes més importants i ha despertat l'interès d'investigadors, ha inspirat pel·lícules, cançons i creacions de tota mena, i cada dia veuen la llum microhistòries que han estat ocultes durant dècades. Així és, un treball realitzat per gent voluntària en combat permanent contra el silenci. Persones que, malgrat els entrebancs de la pols, el pas del temps, fan unes aportacions d'un valor extraordinari que enriqueixen la història en majúscules, perquè la història la conforma la gent anònima que l'ha viscuda. Bé, així ja hem parlat sobre els sons de l'Holocaust. Esta realitat que vam abordar sobre els camps d'extermini nazis no és massa diferent de la que visqueren els nostres iaios i iaies així, a pocs metres de casa. Elsa Calero és investigadora i docent de la Universitat de Granada i en la seva tesi ha abordat les biografies dels músics que passaren per les presons del franquisme, però també pels qui durant el seu empresonament es convertiren en músics. L'escoltem. Cuando nos referimos a música prohibida, perseguida o degenerada, incluso represaliada o censurada, resulta inevitable recurrir al imaginario alemán. Músicos judíos, músicos en campos de concentración. De hecho, ¿quién no ha oído hablar de las orquestas de Auschwitz y Terezín? Sin embargo, no hace falta irse tan lejos para escuchar la música callada o la soledad sonora. España, no hace mucho, no muy lejos, fue una inmensa prisión. Una prisión de prisiones, una tierra que, víctima de un holocausto fascista, estuvo plagada de campos de concentración. Desde 2014 llevo investigando y rastreando la pista de los músicos y músicas en las cárceles franquistas. Y digo y no represaliados porque si bien es cierto que muchos fueron perseguidos, reprimidos, desterrados, encarcelados y ejecutados en calidad de músicos republicanos, otros se hicieron músicos en las cárceles. En España toda prisión contó con una orquesta, una orquestina, una banda, una rondalla, un coro, un orfeón y un cuadro artístico. Para la dictadura utilizar la música tanto como parte de una política represiva como propaganda cultural tenía un sentido de castigo y sometimiento ideológico, eso es obvio, pero también estaba muy relacionado con una aspiración reeducativa que en parte justificaba la excarcelación de la gran masa presidiaria. Es decir, a través de la música se redimía al preso en un sentido religioso y también económico. Es decir, a cada hora de ensayo, a cada minuto de actuación y a cada obra compuesta se le puso un precio en concepto de días para la reducción de la condena. Aunque esto siempre fue desde el punto de vista teórico, ya que la práctica presentó una serie de casuísticas diversas. Calero apunta també la influència que va tindre el model coercitiu nazi sobre el règim carcerari franquista, una organització de repressió cultural que ens obliga a mirar de nou a Alemanya. Desde mi investigación trato de aportar una visión global al contexto musical dentro de las cárceles, entender
qué instituciones como el franquismo articuló esto dentro del contexto europeo, pero también dar protagonismo a las víctimas, a los presos y presas que llenaron las cárceles y cómo vivieron ellos y experimentaron la práctica musical. Además, es muy necesario recalcar que todo trabajo que aborde la perspectiva del preso debe hacerse de un modo respetuoso con respecto a su propia biografía. Por ello, no debe juzgarse tampoco que ciertos presos participasen del programa de redención de penas. Hay que entender la circunstancia en que se hallaban en estas cárceles, totalmente depauperados, maltratados físicamente. En ese sentido, a veces participar de la actividad musical proporcionaba un cacho más de pan, un poco más de espacio, un producto de higiene o una comunicación extra, cuando no, en muchas ocasiones, al menos reducir en parte condenas de hasta 20 y 30 años. Desde el punto de vista de los presos, toda práctica musical que hicieron de espaldas a las autoridades también debe entenderse con un sentido político, como ellos se reivindicaban como seres políticos, pero también hay que diferenciar que no toda música era una protesta, sino que a veces simplemente era una necesidad de expresión. En cualquier caso, se trata de una lucha de identidades, de un yo que era anulado y totalmente despersonalizado una vez se entraba en la cárcel. La dignidad y sobre todo el decir estoy aquí y tengo un nombre fue algo muy importante para los presos y presas, y a través de la actividad musical lo dejaron muy patente. La investigadora també diferencia diversos perfils dels músics en les presons franquistes i ens recorda alguns dels seus noms. Hubo compositores o intérpretes para los que la prisión fue una especie de paréntesis en la actividad musical, y en el caso valenciano, Rafael Rodríguez Albert fue encarcelado y, aunque apenas pasó entre un mes y unos 15 días, no está muy claro por su expediente, sí sabemos que él no compuso nada en las cárceles, en su estancia en la cárcel, en este caso en el Reformatorio de Adultos de Alicante, donde fue retenido. Sin embargo, tras su salida fue desterrado a la ciudad de Granada y allí sí que compuso gran parte de su repertorio pianístico. Hubo otros compositores para los que la prisión fue un topos de inspiración, es decir, un sitio en el que participar de la actividad musical, ya fuese la actividad musical oficial como supervivencia o la actividad musical como una supervivencia moral o una protesta. Y en este sentido el campo valenciano fue muy prolífico. En este sentido surgen nombres como Fabián Melchor Arrando, Amadeo Antonín Ortiz o Juan Talens Prats, vinculados a la actividad de la Sociedad Musical Santa Cecilia de Cullera. Para mí, personalmente, quizá el caso más llamativo es Ángel Bernat. En este caso, pues Ángel Bernat sí que logró sacar antes de su muerte parte de las partituras, canciones para voz y piano que escribió en papel higiénico. Y la verdad, una joya que en muy pocos casos puede llegar a consultarse. Para Ángel Bernat, en este caso, la prisión fue un punto final en la actividad musical, ya que su detención pues, vino seguida de su muerte. Cómo la prisión supuso un punto final en la actividad musical de compositores, compositoras o intérpretes, bien porque fuesen ejecutados como Antonio José Martínez Palacios o Amparo Barallón, o el caso de Eudaldo Serrano o el propio Ángel Bernat, pero también todos aquellos que no lograron sobreponerse al estigma de la prisión y no pudieron reincorporarse a la vida musical una vez fueron excarcelados. La nostra criatura avui complís 6 anys, però la tenim una miqueta constipada, jo diria que ferida. Per això hem de donar-li molt d'amor, per a que es faça fadrina i siga l'enveja d'Europa. Quan jo compte 3, bufem tots junts. 1, 2 i 3. Ben fort! La nostra criatura ha complit 6 anys. Visca la República! Viva la quinta brigada, rumba la rumba la rumba la.
Música empresonada, un espectacle històric que se situa en la València en armes en plena Guerra Civil Espanyola i que s'endinsa pels murs de l'edifici renaixentista del renaixentisme de Sant Miquel dels Reis, situat al bell mig de l'Horta de València, que actualment alberga la Biblioteca Valenciana. Este antic monestir es va convertir en presidi amb l'entrada de les tropes franquistes a la capital del Túria en acabar el conflicte bèl·lic. El concert teatralitzat recupera algunes de les obres que van compondre els presos, per als qui la música era l'únic camí per a fugir de l'oblit i la injustícia. L'actor i dramaturg Juanjo Prats és un dels autors d'aquest projecte. Personalment, aquest espectacle per a mi ha sigut molt important, bàsicament per obrir-me els ulls, per redescobrir un entorn històric que estava silenciat. Coneixíem el monument, coneixíem la Biblioteca Valenciana, però qui anava a dir que en aquell pati, on avui és un centre cultural, havia passat aquell horror i que ningú ho havia contat. No? Sorprèn també perquè des del món literari és de veres que represaliats del franquisme són més coneguts, des de Lorca, els poetes, però els músics poca cosa s'ha contat i dels músics valencians menys. I el fet de que així la tradició de les bandes i que Sant Miquel dels Reis tinguera una banda dins d'una presó i que allò poguera servir per redimir pena i les biografies que veus els noms de les comarques, de tots els pobles que hi havia allà, realment era impressionant. No? Juanjo Prats ens ofereix els continguts d'aquest espectacle. Tenien tots clar que la música i aquells músics empresonats havien de ser el protagonista. Estem davant d'un teatre document, però tampoc és un teatre que ha de tindre unes característiques assagístiques. Per tant, teníem informació històrica, però el repte era una mica també que aquests personatges tingueren ànima, tingueren vida. En aquest context vam decidir tindre músics populars, gent que cantava copla o que tinguera molt que veure, en el tango, d'aquells cantants que actuaven al Teatre Russafa o als teatres de varietés. No? Per un costat teníem aquesta música popular i després l'altra música popular seria la música de banda i també aquells músics més cults que també eren compositors i que també van estar represaliats. En aquest disseny nosaltres buscàvem també reforçar la part popular com amb el cantant, que va tindre un clar homenatge a Miguel de Molina, i també a un personatge d'una dona anònima represaliada. Després teníem el personatge fonamental, que és un poc el fil conductor, que està inspirat en Abel Mus, que era un violinista, compositor també realment important i prou desconegut. Els personatges verbalitzaven també o feien aparèixer els personatges de la seva memòria, com era la germana, apareixen també personatges també informatius, com és un fotoperiodista. En definitiva, ja en el que era la presó anaven convivint i mostrant un poc el que era la realitat, la trista realitat. I l'última etapa, que tenia més sabor ja en la postguerra, i finalment també com aquests personatges després es buscaven la vida. No? Era una forma també de retre homenatge a Carlos Palacio, a Rafael Rodríguez o Moreno Gant, compositors fantàstics que malauradament no van poder desenvolupar la seva llavor. I això, com a leitmotiv, era que les pedres de Sant Miquel dels Reis parlaren i ens tornaren la biografia d'aquells que havien estat represaliats. Un altre dels autors d'aquest espectacle és el dramaturg i director Toni Tordera. Estes són les seues impressions. La meva idea era, diguem-ne, proposar un tipus diferent de relació amb el públic. No invitar-lo a veure un espectacle, sinó, entre cometes, a participar, almenys de 3 formes diferents. En una primera part, participant en sentit fins i tot literal, perquè es tractava d'organitzar una festa, una verbena, on se commemorava l'aniversari de la República i, per tant, diguem-ne, una festa plena d'esperança. La segona forma de participar del públic va ser ja dins del pati de la presó, on, diguem-ne, que es va canviar la relació. Els actors i els personatges i els músics el que feien era interpel·lar al públic, que el públic se sentera no espectador, sinó, diguem-ne, testimoni
I finalment la tercera part va ser ja dins de l'església, on la música va agafar un gran protagonisme, equilibrant lo anterior, però sempre utilitzant els personatges i els textos dialogats com una manera de presentar a la música, de tal manera que el públic al final poguera gaudir de la música, però al mateix temps no quedar-se solament, diguem-ne, en una contemplació estètica, sinó, diguem-ne, jo diria, per resultat emocional. Toni Tordera, coautor de Música empresonada, juntament amb Pasqual Pastor i Juanjo Prats, ens conta també alguns detalls sobre esta proposta històrica. Calia, diguem-ne, recuperar el caràcter documental i la via era a partir, sobretot, tractant-se de músics, de les seues partitures. En aquest sentit, la intervenció investigadora i rigorosa de Pasqual Pastor ha estat, diguem-ne, decisiva, perquè durant un temps va fer contacte en les famílies, en els arxius, en els fills dels músics empresonats. En aquest sentit, els documents que són les partitures les van tractar no com si foren simplement papers en solfa, sinó com a la veu d'una sèrie de personatges o persones que van desaparèixer. El resultat ha estat, diguem-ne, que ens ha desbordat. Es va desbordar perquè si considerem per un costat els músics que van estar empresonats i per altra banda els músics represaliats però que no van estar a la presó però sí represaliats, al País Valencià n'hi ha, diguem-ne, un ventall de músics impressionant i encara és més impressionant lo ignorants que han estat. Ay de mí, pena mortal, porque me alejo España de ti, porque me arrancan de mi rosal. Quiero yo volver a ser la luz de aquel rayito de sol, hecho mujer por voluntad de... venga para la garita, a vigilar. Entonces, un superior le insultó afectuosamente y se rompió el hechizo. Pero nos hizo reír a todos, a algunos por primera vez en mucho tiempo. Ahí sí que tenim Suspiros d'Espanya, després d'escoltar l'escena que forma part de la pel·lícula Soldados de Salamina. Suspiros d'Espanya és una melodia meravellosa. Escoltàvem l'escena de la pel·li Soldados de Salamina, que és una cinta de David Trueba basada en l'obra de Javier Cercas, que narra el periple de l'ideòleg de la falange espanyola, l'escriptor Rafael Sánchez Mazas. En l'escena trobem un soldat republicà ballant i cantant el pasdoble Suspiros d'Espanya, una melodia que interpreta sota la pluja abans de participar en un afusellament massiu. Un cant que desperta l'aplaudiment dels presos i que també simbolitza un crit d'esperança. La peça Suspiros d'Espanya és una composició que data dels inicis del segle XX i va esdevindre tot un símbol de l'exili provocat per la Guerra Civil.
De fet, es va convertir en la sintonia de la Pirenaica, la ràdio clandestina d'oposició al règim franquista. Una cançó que transmet el crit nostàlgic pel país enyorat i evoca la tristesa dels vençuts. Gràcies a Elsa Calero, Juanjo Prats, Toni Tordera i a la productora Media PS per haver participat en este reportatge sonor. Recuperació de la memòria musical i històrica a través de la música que ens ajuda a posar-nos en la pell o almenys mostrar empatia amb aquestes persones que van haver de suportar la repressió de la dictadura. Una repressió que marca la vida i ofega el futur de milers de músics republicans, un trauma que tingué molt present el compositor Eduardo Rincón, qui també va patir la persecució política. Rincón va dir, entre reixes i pentagrames, en la meua música hi ha presó i, sobretot, empresonats. A través de la música podem escoltar la veu de les víctimes. Una música empresonada que, després de dècades de silenci, ha tornat a sonar per recordar-nos allò que ens va marcar com a societat. Moltíssimes gràcies per fer-ho així tan bonic, tan emotiu. Fent memòria històrica a través de la música. Sergi Moyano, un plaer. Moltes gràcies, Amàlia, un plaer.